comissió més que parlaren les persones de fora. Vull dir, ens interessava menys una investigació feta des de la universitat, sense molt menys posar en entredit la investigació de la universitat, sinó que ens interessava més per qüestions d'amor que parlara la nostra comissió i que no parlaren persones de fora. Aleshores vam posar a la comissió a investigar i vam convertir a la comissió en eventuals investigadors proposant-nos un tema, es van convertir en eventuals investigadors, aleshores pot tindre més o menys qualitat literària, més o menys qualitat científica, però en definitiva hem posat a unes persones a treballar i a investigar, persones alienes absolutament al camp de la investigació. I així anava així del diari del tio Pep. El tio Pep per a Falla Centre és un referent, el tio Pep per a nosaltres, siga com siga, veritat o mentira, per a nosaltres el tio Pep és un referent, és el nostre punt de partida. Vam intentar fer un diari des que s'agranen les cendres fins que es tornen a agranar, tot es falla. Van continuar investigant a través de les festes i a través del santoral, un sant per a cada devoció, va eixir un llibre molt bonic. I el llibre de l'any passat, que jo li tinc especial estima, que vam fer a la investigació, vam fer a la comissió posar-se a investigar al voltant dels carrers del nostre districte. Aleshores va ser absolutament preciós veure com les persones, els integrants de la nostra comissió van començar a esbrinar i van començar a trobar anècdotes, coses, fotografies absolutament inèdites al voltant dels carrers de la nostra comissió. Fins i tot ens van deixar una escriptura de propietat, vam descobrir quin era el carrer de la Màquina, qui vivia al carrer de la Màquina. Això té un interès afegit perquè el carrer de la Màquina, ningú sap on està el carrer de la Màquina i nosaltres vam averiguar quin era el carrer de la Màquina. I, en definitiva, el llibre d'enguany, que no vaig a dir la temàtica de moment, no per res, sinó perquè m'imagino que cada Falla li agradarà donar-lo a conèixer en el moment oportú. Però tu no ets de Dénia, jo sí que estem en Dénia. No. Ja en el moment oportú, que és el dia de la presentació del llibre, quan la comissió sencera s'entere de la temàtica, aleshores farem publicar el tema. I tenia jo un fil per a donar pas a alguna conversació i l'hem perdut. Jo en tinc un, perquè tots heu tocat sempre el mateix tema. Has començat en el llibre, has començat en el que és la participació, l'edició, la temàtica i tal, i tots heu acabat tocant d'una manera o d'una altra els col·laboradors. Jo sé que segons comissions o segons falles, els col·laboradors són, per exemple, universitats, són col·laboradors, com per exemple, estava parlant amb els companys, Burrera Comprimida, són col·laboradors erudits en la matèria, en el que és temàtica d'humor, temàtica satírica, però a la vegada són col·laboradors que sabem que a voltes col·laboren o a voltes treballen per el llibre. Què vol dir? Que cobren per aquests articles. És correcte en tots els casos, en alguns? En el cas vostre teniu la sort que no. No ha cobrat mai ningú. Vosaltres? Nosaltres cobra... Enxufa't. Cobra el senyor de la imprenta i també cobra l'empresa que contractem per a maquetar-ho. O sigui que, a veure, sí, correcte. Vull dir que els col·laboradors literaris, satírics, poètics i demés no cobren. Són col·laboracions... Sols cobra la imprenta i la... Ja t'ha donat? I l'empresa de maquetació. En el nostre cas és iogurt de fresa. En aquest cas vosaltres teniu una empresa de maquetació? Sí. De publicistes? Sí, dissenyadors i publicistes. Ho fas tu, tu ets el maquetador, òbviament. No, sí? Empresa de maquetació? No entregues el fil? No, jo continuava amb el meu fil. Prenit el fil dels premis, o la falta d'un premi, la falta d'un banderí, més que no tinguera darrere un valor crematístic, que el donaren un banderí, com que es reconeguera que el teu llibre és el millor, fomentaria un poc la competitivitat. Tant és així que últimament que hi ha hagut premis per als llibres, l'any passat que vaig anar a l'Arxiu Municipal i em vaig llegir els llibres de les 11 falles,
la qualitat, el nivell, s'ha multiplicat un 90%, un 50%. O sigui, és necessari fomentar la competitivitat per a fomentar la qualitat dels nostres llibrets. Després topem en el problema sempre econòmic. Les falles sempre donen més que el que reben. Les falles fan un esforç enorme en feina, en diners, en temps, que no després reben en diners. Aleshores, la falla o la comissió sempre té una lluita titànica en defensar un pressupost perquè té que arribar a moltes coses. Moltes voltes la forma no li fa honor al contingut. Moltes voltes la forma del llibret no pot ser tan bonica com és el contingut del llibret. I no anem a enganyar-vos, aquest llibre ven. Si vos ensenya el meu llibre, aquest llibre no ven. No vull dir jo que el meu llibre sigui més bonic, no estic parlant del meu llibre, estic parlant dels llibres en general. Evidentment, quan un llibre arriba a conselleria, ha d'arribar en un tipus de suport determinat per a poder guanyar un tipus de premi determinat, si no és del 30 no vas a passar, i això és sabut. Aleshores, les comissions tenim aquesta lluita, aquesta falta de pressupost, aquesta falta de pressupost destinat al llibret, perquè són molts capítols els que la comissió ha de fer front i moltes voltes el llibret fluixeja. Repetint també el fil d'ell, vull dir, abans de canviar potser de tema, o vull dir per acabar jo la meva intervenció, la importància del llibre, i després ho reprendrem, m'imagino, si parlem de les crítiques, la importància del llibre com a eina indispensable i com a instrument per a fomentar, consolidar l'ús correcte, correctíssim de la nostra llengua. Cap llibret en una falta d'ortografia van a donar-li un premi a conselleria, ni cap llibret van a donar-li un premi, una subvenció a l'Ajuntament de Dénia si no està convenientment normalitzat. Aleshores, per a mi, això és l'objectiu fundamental i un dels valors afegits o un dels valors fonamentals que tenen les falles. Si les falles, a banda de tot el rebombori que armem o que armen de festa i de monument i tal, té un valor cultural, el veritable valor cultural el té com a medi de consolidació i transmissió de la nostra llengua. I això es multiplica i es prolonga, sobretot a través de les crítiques. Anem a reprendre un poc el tema. En el cas de la financiació, òbviament, com estaves agarrant, anem a agarrar sobre ell a veure que vosaltres, per exemple, com té una partida al llibre, li feu una partida publicitària. Sí, nosaltres el llibre es financia de la publicitat que es trau i evidentment n'hi ha que pelear molt per aquesta partida. Així passa una qüestió que és important, que s'ha de fer veure a totes les falles que fan llibret. És a dir, jo vos asseguro a totes les falles que esteu així presents que és molt més fàcil treure una publicitat en un llibre bo que en un llibre roïn. Perquè al final, si acabes fent un pamfletet per a dir is del pas, fica els càrrecs i tal, al final la botigueta, per molt de compromís, t'ho fa. Però el treure un llibre d'esta qualitat, o com el Mocador, o com és que participem en València, evidentment n'hi ha que invertir molt de diners, però no penseu que tot ix de la publicitat, perquè evidentment és impossible. La falla ha de comptar en un risc, perquè si no n'hi ha després premi en València, què passa? Doncs que ho ha d'assumir la falla. Això és així. I la falla, si està d'acord, doncs està d'acord. I si no, entonces, com en la Malva, ho tenim clar, i la Malva aposta per el seu llibre, doncs evidentment fem el llibre any darrere d'any, invertim i fem el que sabem. El que sabem és fer aquest tipus de publicació i sobretot, ara després, si voleu, passem al tema contingut literari, que estem parlant ara de financiació, de més... Format, sí, m'està parlant un poc de lo que és la ideologia, el formato i el que és
la part financera, que és la que definitivament ens preocupa a tots. A partir d'ahir ja el contingut... Evidentment, el llibre no es ven. N'hi ha molta gent que després te diu jo te'l compre, a veure, quin preu li fique jo a això? Quin preu li fique jo a això? No li puc ficar preu. Jo ne faig 900 llibres. Quin preu li fique? Jo repartisc als fallers, repartisc a la gent que ha col·laborat, repartisc als compromisos, al públic, al veïnat, a qui siga. I els que queden, doncs queden. N'hi ha anys que s'acaben, n'hi ha anys que no n'hi ha, n'hi ha una caixa, en fi, però a veure, veu un i em diu, jo vull comprar-te el llibre, doncs no te'l puc vendre, te'l tindré que donar, perquè, què li dic? Dona'm la voluntat. I considera tu quina és la voluntat de l'esforç que n'hi ha en un llibre com aquest. En el cas vostre... El finançament n'hi ha tres vies i jo vaig donar una idea a les falles de Dénia perquè n'hi ha una quarta. No s'hi valita demanar la porta a l'església? No. Ho han provat? No, és xula, està molt bé. 3. Recursos propis, partida del pressupost de la falla. Premis guanyats econòmics reinvertits al 100%, és aconsellable. Perdona que et talli, si no són cobrats? Jo també duc 2 anys, també duguem 2 anys. Pues això... Trobem en un círcul viciós. No, a mi no m'assusta, jo vaig a fer públic. El nostre llibre d'enguany se té que rebaixat, i hem rebaixat, no és una obra mastodòntica. Que era més guardo encara? Era més? No és això. I a veure, ha dit, els recursos propis. Reinversió? La reinversió dels premis i la que tots sabeu. La guia de comerços locals. La publicitat. I una quarta. Qui ho sap? Vinga, algú s'atreveix? Una quarta és participar als Premis de les Lletres Falleres. N'hi ha 6.000 euros, 6.000 euros que donen per participar a premis com assajos, articles d'investigació, poesia satírica, disseny i maquetació. Fixeu-se... Però així... Ara sí? Vull dir que els Premis de les Lletres Falleres, la qual la Falla del Mocador pertany a la plataforma, són diverses falles, una està així també. No cal fer un llibret d'aquest tamany per a guanyar aquest premi. Una falla que l'any passat guanyar 3 premis de les Lletres Falleres, el llibret era Botxure. Deixa'm aquesta partilleta. Poc més gros, poc més gros. Era aixina. I guanyar 3 premis, han butxacat 3.000 pavos. I després va ser el tercer premi de Generalitat. Cuideu el llibret, si cuideu la llengua, si cuideu els col·laboradors que investiguen per la festa, per nostres arrels, per la nostra cultura. En fi, tot el que nosaltres fem, anem a ampliar-la, a la nostra cultura, a la nostra llengua, a les nostres arrels, i ahir podeu participar als Premis de les Lletres Falleres. Per a més informació, lletresfalleres.org, la pàgina web, lletresfalleres.org. N'hi ha... Algun requisit, alguna particularitat? Limitar-se les bases i ja està. Disculpeu la cunya publicitària, però de veres, és que crec que aporta. És aporta, nosaltres... És una manera de guanyar un premi. Nosaltres, el premi són 500 euros. O sigui que no estem regalant 50 eurets, són 500 euros que el que el guanya li fa profit. Tan fàcil com enviar un correu electrònic en una poesia que no siga més llarga de 50 versos. És tan fàcil com això. És tan fàcil com enviar un correu electrònic en aquesta poesia i pots tindre el riesgo de guanyar 500 euros. Normalment el que rebem és explicacions de la falla, parts de les explicacions de la falla és el que rebem per guanyar falles d'Oliva, falles de València. Presenteu en diferents mitjans? Sí, a veure, una pregunteta abans de... Ara la fulla de Word on estiga l'assaig, l'article, la poesia... Qui participarà? Qui s'atreveix? Esto és així al costat. Recordeu, Lletres Falleres, 800 euros. Així, si és d'allà, arreplegueu i ja toca pel llibret. I se pot fer alguna cosa així? Pues sí, n'hi ha una quarta via de finançació. No sé si m'estic explicant. D'apostar, està clar que la competència és important i que participen prou falles, però que realment és una manera de defendre la poesia satírica en el cas nostre, l'assaig en el cas d'ells. Hi ha diferents tipus, cada premi és diferent
i una falla que també se pot adaptar a un... Uno pot tenir una molt bona poesia i no tindre un bon article d'assaig, o al revés, pot tindre un bon article d'assaig i no tindre una bona poesia. Entonces se pot participar en el que vulguis. Però és una manera també... Jo vos comente. És correcte que durant tot l'any no Sí, podem tant... la plataforma Lletres Falleres i Futura Federació són 4 o 5 associacions culturals. La plaça Malva d'Alzira, Falla Borrú i Socors, Malalt de Falles, Associació d'Estudis Fallers, Federació de Falles de Gandia i la falla a la qual estic així molt honrat de representar, que és la falla El Mocador. Han xutat esforços, han xutat els dinerets i s'han presentat oficialment en València, en l'Espai Cultural del Corte Inglés, però també han fet bolos, els bolos entre cometes. Han fet a Borriana, a Sagunt, a Torrent, crec que en Cullera està per definir, no sé si estarem ja ahí, i així en Dénia jo m'ha vist l'obligació moral, en el permís de Jaume, el permís Manolo, Charlie i Taula, de presentar-vos, perquè també és una forma de guanyar premis en un prestigi prou important. Mira, un exemple, coneixeu algú el mestre Hortífus? Doncs està de membre de jurat del Premi Hortífus. Coneixeu a Paco Roca, guanyador de 2 Goyes? També és un membre de jurat. Vull dir que unes persones tan importants valoren una feina d'una falleta, d'una falla, això ja és una satisfacció, no? Pense. Vull dir que en això doneu-li una volta, lletresfalleres.org, mireu les bases dels diferents concursos, n'hi ha 1 quilo, 6.000 euros en premis, i és una forma també de participar. No cal fer obres mastodòntiques, no cal que estigui a l'associació dels més savis i més erudits i més... No, no cal. És una persona que tinga amor per la seva llengua i la seva festa, escriga alguna d'investigació, alguna coseta, o faci una poesia xula i a presentar-se. I en un Word, en un correu electrònic, s'envia en un Word i ja està. Això és Lletres Falleres. Efectivament, estiguerem en València i en molts puestos més. Així en tenia... Anava a dir-te, dic jo, en el permís de Jaume, si no per a aquestes setmanes culturals, ja per a les pròximes, prenem nota, fem tracte... Això està fet. I vos lo portem per aquí. Sí. Correcte, tenim el contacte en marxa i... La plataforma de Lletres Falleres, Futura Federació, estarem encantats d'estar així en tots vosaltres, en una xicoteta representació i donar-li difusió a tots els premis en detall. De totes formes, Lletres Falleres... Bueno, anem a passar un poc, sense parar-nos molt, en el que és el contingut literari que estàvem comentant. Hem fet un xocot de comentari a veure un poc... Bé, nosaltres l'experiència que tenim de 25 anys, evidentment n'hi ha un procés de canvi des que començàrem en el primer llibret, perquè quan començàrem intentes fer el que se feia en aquell entonces, quan anem a Gandia veiem que allí fan altres coses, intentes ja adaptar-te, però després ja el que fas tu és crear. Una vegada ja has copiat ja comences a crear. I ja arriba un punt que el nostre llibre, s'heu fixat en la paraula el nostre llibre, li fem caure la T final i no li diguem llibret, li diguem el nostre llibre. I inclús el nostre llibre, cada any que ix al carrer, té un títol com una publicació, és a dir, és el tro d'avís. El tro d'avís és el títol que té aquesta publicació. Aquesta publicació, evidentment, només és una vegada a l'any, és com una revista que només ixira una vegada a l'any, però té el seu nom. I el seu nom és Tro d'avís, el llibre de la falla, i tots sabem que és la Malva. Evidentment, després fica la Malva, però per què se li fa caure la T? Evidentment, la literatura fallera ha estat molt denostada al llarg del temps, molt més preguada, perquè els fallers, per desgràcia, ens ho hem guanyat a pols al llarg de molts anys. El no tindre clar qüestions lingüístiques, el no tindre clar quin camí hem de prendre en certes coses, ens ha fet que aquest meninfotisme que té sempre el valencià, els anys 70, els anys 80, part dels 90, això anava com Pedro por su casa. És a dir, normes de Castelló, normes de no sé què, normes de no sé quan, després intentaves tu adaptar-te a la normativa que ficava ja alguna institució, que si eres un català, que si eres un valencià, que si eres no sé què, totes aquestes històries heu d'apartar-les.
si n'hi ha una normativa i n'hi ha una forma de treballar, és la que marca avui les institucions que estan al capdavant i n'hi ha que seguir-la. Perquè, evidentment, nosaltres en l'any, crec que va ser 90 o 91, fórem la primera falla que fèrem un curset de valencià en el casal per ensenyar-li a la gent en el casal de la falla que depenguera valencià. A partir d'ahir mos diuen de tot, però mos han dit de tot quan han fet cultura, és a dir, no tan sols per fer llengua, sinó perquè mos diuen que érem la falla de la cultureta en el Cira. De manera despectiva. Despectiva, la falla de la cultureta. La falla és segur. I avui tot el món, i així tenim el president de la Junta Local Fallera del Cira, bon amic Vicent, pot dir que totes les falles del Cira són associacions culturals, que totes les falles del Cira, no en la quantitat que fem nosaltres, perquè nosaltres quizà fem massa, però bueno, que fan les seues cosetes, que intenten fer les coses bé, però evidentment a nivell de llibre, que és el que estàvem parlant i m'ha desviat un poquet, sí que n'hi ha una qüestió molt important, i és que nosaltres hem sigut capaços d'acostar a la gent de la universitat, a la gent que és escriptora, a la gent que no vol saber res de falles i clavar-la dins d'un llibre de falla. I això és molt important. I això és el que hem aconseguit i heu d'aconseguir vosaltres també així. Perquè tota aquesta gent que pareix que te mira per dalt, quan estàs de cara a cara, tu eres tant com ell. Perquè ell fa una cosa que és molt important, evidentment. Ell té una carrera, ell té uns estudis i damunt treballa en això. Sin embargo, tu estàs fent això perquè vols, sense cobrar, i l'únic que li fiques és estima i hores de treball i llevar-les a la família. Entonces, moltes vegades, tu el superes a d'ell. Entonces, no es quedeu mai per darrere de gent que es penseu que és més que vosaltres, mai. Evidentment, així n'hi ha molta gent important que al llarg del temps col·labora. Jo vos vaig a donar només una anècdota. Jo soc un poquet el que coordina des de fa uns anys el tema literari perquè ara tens que correus electrònics, tens que cridar per telèfon contínuament, buscant gent que està, evidentment, com diu Hugo, que la tens en universitats, en Castelló, en Alacant, on siga, i evidentment no pots anar a parlar físicament en ell. Entonces, em donaren un contacte per a parlar en ell, era un periodista del diari El Mundo, i diu, parla, toca, perquè este senyor escriurà sobre el tema que tu vols i tal. I la meva conversació telefònica va ser dir-li, mire, soc tal de la falla de la Malva d'Alzira i m'han donat el seu telèfon. La meva proposta és que ens agradaria que com a periodista que treballa en això i m'han dit que fa una cosa espectacular dins del seu diari, poguera participar en el llibre de la Malva. Contestació d'este periodista del Mundo. El plaer és per a mi poder participar en un llibre com el vostre. És a dir, se te'n ve tot a terra quan dius, ostres, què estic fent jo? La importància se la teniu que donar vosaltres com a falla. Vos ho teniu que creure vosaltres. Teniu que creure's que la faena, la tasca que esteu fent dia a dia, siga literària, siga de llibret, siga de falla, siga de lo que siga, és important i que és el que realment tradicions, costums, el que vulgueu, però defenseu amb força perquè és l'única manera de moments difícils com estos de traure endavant. Si n'hi ha alguna pregunta o alguna cosa. No sé, no ens la preguntem, però vosaltres podríeu preguntar, teniu algun dubte? Teniu... El tema de la subvenció ens ha quedat clara? Este home diu que té 6.000 euros que no sap què fer en ells? Sí, Té tal per ell? sí, si n'hi ha... Sí, pots també... No sé, el que és intervencions literàries, per exemple, així com universitats, d'un costat de l'altre, estàvem comentant que en la presentació prèvia vos he explicat
Lo que és Hugo i Ferran, que és d'una falla de Torrent, és curiós perquè Hugo és de Sagunt, Ferran, que és de Torrent, i resulta que estan treballant conjuntament. Ens podríeu explicar un poc aquesta simbiosi d'on és? A veure, el nostre projecte any rere any és plural, participatiu, obert, totes les paraules que vulgueu, però sobretot és molt obert, és molt participatiu, que és com sempre diguem, i per suposo en valencià. Aleshores, havent la festa, i en la primera reunió que tinguérem per a fer el llibre d'enguany, dic, ostres, què fem? Perquè tots comencem en un brainstorming. Vaig a dir alguns termes de màrqueting, però és que m'he de caer. La meva feina va per ahí. Aleshores, per a nosaltres és un producte, el producte té un contingut, anem a parlar del contingut. I ahí és on Ferran, suposo que parlarà ara ja, que ja li toca, que està així dormint-se. Sí, ara parla. El contingut, el primer que fem és una tormenta d'idees. Ens juntem, parlem d'això, d'allò, d'aquell o l'altre, una cerveseta, vinga, descans. Cafenet, vinga, un gin tònic, també, o si fem una paella o una torrada, el que faci falta. Ja tenim la idea, ja comencem a donar-li força i forma. Oye, ¿en qui podem contar? No ho sé. Oye, jo tinc un amic que li diuen Ferran, tal, qual. I aquest tio, ara vos presentaré, bueno, vaig a tindre l'honor de presentar-lo jo, val? És el tio que més sap de falles del món. És un crac. Un investigador... Cuidado en esos comparatives, que así n'hi eruditos, Pues podeu parlar en ell perquè és increïble. Per a mi, jo com estic parlant, per a mi és un llibre obert en matèria fallera, en matèria dels monuments, que no s'obliden que és el per què estem així, perquè plantem falla, fent llibres però plantem falla. Aleshores, volíem donar-li una forma, unes idees i Ferran. Y Ferran habla. Bueno, primero disculparme porque yo soy castellano parlante, soy el único que va a hablar aquí en castellano, aunque como todos los que estamos en la mesa defendemos que el libro defienda la lengua. Y yo voy a reivindicar una parte del libret o del libro que se nos olvida. Para los que nos gusta tirar de investigación es lo único que queda de cada ejercicio. Es decir, yo cuando quiero saber qué pasó en el año 1978 en la falla de Sant Roc de Torrent, pues tengo que buscar el llibret y tengo su fallera mayor, tengo la explicación de la falla, tengo el boceto de la falla y tengo mucha información que a lo mejor me puede interesar. Lo que está diciendo Hugo, pues bueno, Hugo me hizo una consulta y fue creciendo, ¿no? Porque yo en teoría me iba a encargar de una pequeña parte, muy pequeñita parte del llibret, y conforme íbamos hablando iba creciendo. Y quizás a lo mejor Hugo me contrata, porque yo me he quedado despagado sabiendo que no va a cobrar un duro este año por colaborar en el llibret, por la parte crítica que yo le muestro con respecto al llibret de Mocador, ¿no? Es decir, yo estaba reivindicando que a lo mejor hubiese más contenido para el fallero, ¿no? Más contenido fallero, ¿no? Y entonces, pues bueno, me meten en un grupo de WhatsApp de estos que hay ahora para coordinar, para dar información y para dar ideas. Y empiezo a aportar ideas. Esas ideas las hago como usuario de llibret, no las hago como investigador ni como el tío que más sabe de fallas, porque aquí en Denia, aquí en Denia cuando vas al cursillo de jurados te das cuenta de que realmente hay mucho experto. Y bueno, lo que tengo muy claro es que yo voy dando ideas, pero como lector de llibret, porque yo año tras año lo que me gusta es ir a la muestra, que es otra cosa a la muestra de Gandía, que recomendaría a todas las comisiones de Denia que hicieran, porque se ve la gran variedad de tipos de llibrets, porque no todos son estos llibrets, a lo mejor hay 2 o 3 de este calibre, ¿no? De este calibre. El tercer premio, por ejemplo, es un llibret, el quinto premio, que es una comisión de Torrent, también es un llibret más digerible, que es la falla de Sant Roc, que tiene muy buen trabajo de investigación también, y un llibret muy fallero desde el punto de vista de falla. Entonces empiezo a aportar ideas de como usuario. Entonces, no sé si me sé vender bien o no, pero Hugo y su equipo de coordinadores me compran todas las ideas. La mayoría de las ideas. Ferran, suelta la exclusiva. Dile que va el llibret. Es que es flipante, es que es una... Lo tengo prohibido, ¿sabes? Que me lo has prohibido claramente, que no puedo hablar. Pero sí que me usó y me sentí hombre objeto en este sentido para tirar mano de los contactos y hacer un llibret que tenga contenido desde Benicarló hasta Gandía, pasando por Valencia. Eso es una muestra de orgullo también nuestra. Vale. Sí, no. És que tenim col·laboradors, estàvem mirant, n'hi ha 47,
persones col·laborant, però mirant el seu origen, la seva població, tenint de tota la comunitat valenciana, i mos agrada que siga una festa tan ben vertebrada, que suele ser una crida per teléfono, la gent te contesta y te diga, y son gent fallera. No, me lo ha prohibido que haga crítica. Yo, pero cuando me dieron el libre del 2008, que eso era un tostón, el tostón que de libre decía, pero bien, muy bien, un primer premio, todo lo que quieras, pero a mí me aporta relativamente poco como libre de falla, ¿no? Entonces, quizás esa crítica que yo le hice hace ya unos cuantos años, pues va quedando. Y yo he aportado la parte fallera, más que la parte de investigación y de universidad, que eso lo va a tener también el libret del 2013 de Mocador. La parte fallera, la visión fallera, del fallero de a pie, pero es lo que he dicho, me ha tocado pues coordinar colaboraciones desde Benicarló hasta Gandía, pero de gente fallera que da su visión de las fallas, como fallero de a pie, cómo ven ellos las fallas, ¿no? Aparte del tema de monumento, que no vamos a desvelar gran cosa. Pero eso es como llega. ¿Y por qué me meto en estos líos? Porque soy muy facilón, me dejo liar fácilmente, y porque realmente pues llibres como La Malva, como Mocador, como Borrull, en el cual también he colaborado algún año, o como San Roc, que te comentaba antes el caso de que yo, por ejemplo, yo en una comisión que en el concurso de Torrent pues habitualmente opta al podium, al tercer puesto, y que hubo un año que precisamente la que quedó segunda quedó por delante de nosotros con información de mi comisión, de mis artistas y con artículos míos. No veas tú la que se montó en la comisión de cómo es posible que hayas colaborado y hayan quedado, simplemente tenían más presupuesto, podían ir a un mejor llibret, y claramente pues bueno, lo que se premia es el conjunto del llibret, pues es lo que tiene. Si tiene mejor presupuesto al final te puede. Pero es lo que vengo a referir, que no solamente este llibret tiene encanto. Cualquier llibret que tenga una buena poesía, o que tenga una buena explicación de la falla, o que tenga un buen artículo de investigación, para los que somos frikis falleros, que vamos luego recopilando llibres de toda la comunidad valenciana, para luego tener información para a partir del mes de abril, y sobre todo en vacaciones en la playa poder tener lectura. Yo prefiero leer un buen llibret que un buen libro, porque es lo que me apasiona la falla. Pues cualquier llibre puede aportar algo. Entonces, desde ese punto de vista, creo que fue el fichaje que hizo Hugo. Sí. És dotar-lo de... És el que sabem parlat abans, no? Continent i contingut. El continent de Ferran és un llibre obert, i el continent és la forma de presentar el producte. El producte, pues, n'hi ha voltes que oi, és que este tamany 30x25 és massa, jo vaig a la mar o estic en casa llegint-lo, pues també li han donat una volta enguany, li han donat una volta per a que siga més accessible. Han fet 2 llibres, però no aixina, 2 volums, exactament. Vull dir que n'hi ha cosetes, ja ho veureu, és molt llegible, volem que la gent llisca, i llisca en valencià, i aleshores ahir ja crec que han aconseguit que siga més manejable, més consultable, més llegible. Ja anireu... És que clar... Vos ve parlant de continguts, vos ve parlant de col·laboracions, i ara mateix acabes de tocar el que és explicació de falla. Una explicativa ràpida de lo que seria una explicació de falla. Algo bonico, algo coherent, i a la volta resultó. Sí, l'explicació de la falla, en aquest cas del llibre, la faig jo. La faig jo perquè realment no l'ha fet mai, no l'havia fet mai, i l'any passat els que la feien tota la vida digueren que no podien fer-la els homes perquè tenien molta faena i tal. I bueno, José Manuel diu, com escrius versos, escrius de tot, escriu l'explicació de la falla, un poquet més, dona igual. Evidentment, pareix que m'haig especialitzat en explicació de la falla. L'any passat vaig aconseguir el primer premi de crítica local en Alzira, i evidentment en la Malva el que sempre fem és que l'explicació de la falla, l'explicació del nostre monument, siga algo significatiu a la població. És a dir, a mi no m'ha agradat mai anar a veure una falla i que els ninots no diguen res o que parlen dels americans o no sé què, no sé quant, sinó jo vull veure aquesta crítica local, aquesta crítica política, aquesta crítica sagaç, perquè n'hi ha una qüestió important. En la Malva, si us doneu compte, des d'enguany és la 7ª edició del concurs de poesia satírica dins d'un llibre de falla, apostem per la sàtira, per la crítica, perquè torne de vell nou
i sobretot en el llibre de la falla. Les explicacions de la falla intentem que siguin prou amples, prou extenses, a pesar de que moltes vegades el president de Junta Local fallera és mal parat, bueno, tots els anys... Enguany també. Enguany també. Enguany com a primícia també, però bueno, és que si no, no n'hi ha al·licient, perquè n'hi ha que criticar. Aleshores, la nostra proposta sempre és la mateixa, és dir, criticar la crítica de la falla, però sobretot que els ninots, quan tu plantes la falla, quan tu veus la falla, que tinguen ixa gràcia, ixa ingeny, i sobretot que la crítica que fica el seu lletreret, perquè no s'oblideu mai que el lletreret que n'hi ha en la falla és la veu dels ninots. I si els ninots el que diuen és dolent, no val la pena. Entonces, si se fa la coseta esta ben feta, queda molt bé i la falla pot quedar molt resultona i sobretot dins del llibre de l'explicació de la falla també té a nivell... I a més, no s'oblideu d'una cosa, el llibret de la falla naix de Bernat i Baldoví quan fa 4 fullets i els penja en el cantó en la seva creu del matrimoni. Aleshores, era explicació només, no n'hi havia això. El que pretenem és reprendre també el que és la crítica local i la crítica pròpia nostra. O sigui, no parlem, com dia abans, ni del president del govern, ni parlem de ninguna persona que siga a nivell nacional. Parlem del barri, no se pot parlar massa perquè avui en dia això està ja més difícil, perquè avui està el barri està més disgregat i no n'hi ha aquesta cosa com antes, de comerços i tal, que se podia inclús parlar d'ells. Però sí que s'especialitzem en la crítica molt, molt local, per a que la gent que vaig a llegir-la ràpidament reconega de qui estem parlant, de què s'està parlant, i que li soni tot el que està llegint allí o mirant. Són coses que han passat durant l'any en el poble, que de certa manera nosaltres anem prenent nota durant l'any de tot el que va passant i que després és criticable o transportable a la falla. Això també és la nostra forma de veure la crítica i l'explicació de la falla, que després també se refleja en el llibre, perquè la mateixa explicació que hi ha en el llibre, un poc més reduïda perquè no tenim pressupost per tant de monument, però que aquesta mateixa crítica va al monument, o sigui que entonces està tot relacionat el llibre en la falla. I és això, especialitzar-nos un poc en que la gent quan vinga, de fet nosaltres som una falla de segona categoria en el Cira, no som de les millors per dir-ho així, però sí que tenim una cosa molt clara, que per allí la nostra falla passa en mig poble, perquè saben un poc el que van a trobar-se en el que van a llegir allí, i aunque no sigui el millor monument artístic, però sí que en certa manera té un ganxo molt fort i molt bo perquè la gent vingui a visitar la nostra falla gràcies a l'explicació que fiquem, o la crítica que fiquem. Ja que hem passat de l'explicació de la falla, hem estat tocant crítica, Masu, conta'm un poc la crítica... que estàs ahí... Bueno, jo t'agarré ahí el testimoni de l'explicació de la falla de la crítica de Bernat Baldoví, perquè és un poc recuperar l'essència, absolutament, del sentit de les falles, de lo que és una falla. O sigui, llargar aquí i posar-lo tots a caldo. I després cremar-los, i tornar a començar de nou. En aquest sentit, a Dénia, el periòdic Enfari Marinal fa 27 anys que convoca un premi a la millor crítica local. Jo formé part d'aquest jurat fa, no sé si 15 anys, 13 anys o 14 anys. El jurat, el premi té 27 anys, perquè fa 2 anys que van celebrar el 25 aniversari, més o menys, potser m'enganya, però per ahí va. I aquest premi molts anys ha quedat desert, perquè no n'hi ha hagut absolutament, i és un premi en diners, és un premi on s'ajunten un trenet turístic ple de gent i on posen una participació econòmica i d'aquesta participació econòmica del jurat es paga el premi. Hi ha hagut molts anys que el premi s'ha quedat desert perquè no hi ha hagut absolutament cap interès, és un premi a la crítica local. Darrerament vos puc dir que n'hi ha una competència ferotge entre les comissions per guanyar el Premi a la Crítica Local. Algo hem guanyat. Hem guanyat interès en diners o en crítica? Els diners sempre són els mateixos, perquè els diners sempre són les persones que acaben dalt d'un tren. Eventualment uno s'ha anat a esquiar aquest any i n'hi ha uns diners menys, però en fi, el premi és el mateix.
Avui en dia, després d'anys de que no poder-se donar el premi a la millor crítica local perquè no n'hi havia una crítica local o perquè no n'hi havia una crítica local que el fera treure una sonrisa, avui en dia us puc assegurar, perquè vaig i me les llisc totes absolutament tots els anys, hi ha una crítica, hi ha un empeny entre les comissions en guanyar aquest premi. Primer, perquè té interès econòmic i segon, perquè s'ha fomentat la competitivitat. I aleshores és un goig anar per les falles i veure com cada un ha tret els draps bruts al carrer i on tot el món es clava en el regidor, la regidora, el carril bici, que segur que guanyi en tot el món. Tenim una pregunta. A veure, Leo. Lo que es un poco vergonyoso es que n'hi hagi gent de la crítica que ni llega les crítiques de la falla i després vaya a votar. Això és l'eterna controvèrsia, però jo permetís-me, Leo, que no m'ho crega. No m'ho crec, absolutament. Jo vaig tots els anys i potser n'hi ha 2 persones que tenen l'osadia d'anar allí, però jo poso la mà al foc, i potser me la creme, que el 98% de les persones que constitueixen el jurat de la crítica local mos llegim les crítiques. L'any passat, per exemple, vam anar a la Falla de les Roques, m'imagino que n'hi haurà aquí, i mos van recibir en un pamflet que dia que per què s'havien d'esforçar ells en llegir la crítica si el jurat no es molestava en llegir-la. Jo no vaig entrar en aquesta controvèrsia, però la meva opinió, des del jurat del que forma part, és absolutament que el 98% de les persones que constitueixen aquest jurat es llegeixen la crítica. Lo de més és fals testimoni i mentiràs. Sota la meva opinió. Tenim una altra pregunta. M'agradaria recordar-vos, perquè vos veig encaminats, i ni ella és culpable de res, i tenim 4 convidats més que no són de Dénia, per tant, la política que ens puguem tirar-nos ara igual no és molt interessant per a ells. Recordeu aquest tema sobretot? Dime. A mi m'agradaria saber, a l'hora de valorar la crítica, en què vos baseu, perquè per la falla... Fes aquesta pregunta extensa, o sigui, a part de per a ell, perdona que et talle, per a ella, pregunta-lo després a ells com es valora una crítica fora. Sí, com es valora la crítica... És que si no et fa parar a tu. Sí, a veure... No crec que me separi. Jo el primer que... Sí, disculpeu, en el teu permís, per tirar un... Un cable. Sí, és que és amiga meua. A veure, jo el primer que faig quan vaig a un concurs, el primer que faig, jo sé que ho feu vosaltres igual o millor, però és llegir-me ben bé les bases. Si me diu que tinc que entregar el llibre fent el Pino Puente, me'n vaig al Pino Puente i l'entregue, i el llibre, val? Llegir-me ben les bases. I supose que si les bases no fica condicions o termes a valorar per part del jurat, tindríeu que fer aquesta crítica de base. Anar i dir, senyor de les bases, senyor o organisme de les bases, o l'Ajuntament o la Junta Local, qui siga, especifique vostè clarament què té que valorar els membres del jurat. Per exemple, que el valencià siga el normatiu, que la crítica siga local i no mundial, però això del Bin Laden i tota la història, que estiga feta en vers, en una determinada rima, no ho sé, el que siga, però llegir-se bé les bases i que s'especifiquen en les bases. Aleshores, el jurat mai podrà eixir-se i tindrà valoracions subjectives i provocar el que jo crec que ha provocat per així. A veure, ho dic des de la humilitat, per aportar algun positiu i ajudar així a la meva companya. Igual l'ha cagat també, però bueno. En el cas vostre, supongo que controvèrsia en el tema de la crítica, òbviament, a tots els puestos, ¿no? En tots els puestos els premis sempre donen polèmiques, això és normal. El que guanya està molt content i el que potser no guanya està menys content. Sobretot el segon, que és el que sempre se queda més despagat. Però bueno... Hi ha una cosa important i és, per exemple, la valoració que tenim en l'explicació de la falla dins del conjunt del llibret, és a dir, hi ha un jurat de llibret que és el que determina el premi d'Alzira. Determina portada, determina contingut, determina el que siga correctament, i cada un ha de ficar la seva valoració dins de la casella que toca. Doneu-se compte la importància que té l'explicació de la falla, que si cada partida compta de l'1 al 10,
l'explicació de la falla crec que és del 1 al 20. Vol dir que si no tens una bona explicació de la falla pots perdre fàcilment, per molt llibre que tingues, per molt portar, per molts articles, per molt valencià que sigues, i això és així, és a dir, que has d'estar, per guanyar el primer premi en el CIRA, has d'estar fort en tots els nivells. Una pregunta de lo que perquè jo soc un ser probable Jaime que ven a legaltar. Lo principal, cualquier cosa, igual una falla, es decir, estiga equivocant d'estar mig o errats, és una cosa, però tenen que valorar alguna cosa. En vez de diuen, en el guile del SIGA, la part més fundamental i important és la crítica de la falla, perquè ja te puesto que no. Entonces no se puede valorar tot igual, es que se tracta en algo, això és el que dirà, tens que votar això i això tens que valorar, igual que la falla, també sap, els que van a arquitecturas, la discussió que fan, també se valora 5 punts diferents a la falla. Mira, tu que la falla molt bonica de una cosa, ho diu a Cullib, és molt bonico, però el punt principal no ho tens. I perds. Ja, però si la meva falla la veu, no. La teva falla ve a so bo, però el més està suficient. Era això una de les coses que diu a Costella que passa. I estem dient que quan una persona s'acaba un concurs, que se llisca la seva votació. I que sàpiga no ha fallat. Per l'any que ve, diu, ui, ha fallat en l'explicació, però l'any que ve tinc que millorar l'explicació. Que vos podria dir, ja ho sap, que algú falla el millor, que no ha guanyat el primer premi, la que més falla per deixar de temps. Que deixa motiu. Ja que ningú més falla un altre, però que llegim des del final de dir, a veure, ha fallat en portat de una cosa, tinc que fer millor. O ha fallat en això, tinc que fer allò. Que és en general, els moments de dir tot això. A veure, Felipe. Perdó. És que no. Primer de tot, vull donar l'enhorabona al president de la Junta de l'Ajuntament per haver esforçat tan distintives persones sobre el tema. Gràcies. Corresponde sobretot a Ferran tota la setmana en cada pal i a vosaltres quan vos toca parlar del llibre. I sobre el que estàvem parlant d'antes, és que no sé si mos se dona bases. No. Que, bueno, que jo sàpiga. Jo conteste, però no. Si mos se donen bases. Jo no sé si pot ser que es donen, a part que crec que totes les falles que han guanyat han sigut meritòries, però moltes que han estat a Xina, pues la falla que els representants ha tingut tot a guanyar. Ui. Terreno peligroso. Per les crítiques, parlem de crítiques, no m'ho han anat. Del tema de les bases... Pensava que havies acabat. T'has quedat en una pausa llarga, perdona. Contesta, continua. O tu has entrat massa pressa. Hi ha una sèrie de condicions que fan que potser passen unes falles, passen això, passen... Jo no deixo de reconèixer que les falles que han guanyat les crítiques a mi m'han agradat. I han sigut més o menys, sempre tota la vida, 2 o 3. Doncs també anem a veure de zones i no fan crítiques, ens rebem uns testaments allí. Això també, a cada falla lo de, però que diria que en tot haver un espai. Que ho facin millor, que ho facin pitjor, mira, mateixa. En el CIRA donen premis en diverses seccions de llibres, de portades, de tot. Donen premi, n'hi ha llibre, per exemple, en llibre gran i en llibre menut. I en portada, perdó, sí, en portada també. Sí, tu pots guanyar la portada. En aquest cas, per exemple, és primer premi gran i primer premi de portada, però bueno, perquè coincideix. Sobre el llenguatge, doncs això també depèn. Perquè potser jo poso en el llibre una mica, i si hi ha algú que molt respectable en el llibre, no em fa gràcia, la mica me la fa pagar. I si poso una miqueta, quan de compte de dir una mica, també me la fan pagar. I això, clar, quan no hi ha una que s'ha millorat molt, mira, aquí tenia nosaltres una falla que vam començar molt promptes de llibrets. I un any, al dic, perquè em va passar a mi, vam fer la història de la nova falla. D'una altra falla que era fer tota la vida, ens vam culpar de catalanistes. Que si això, que si allò, que si l'altre. I al cap de 2 anys
en una presentació és de qui fins aleshores, després, i ara és la falla més curta. Se doneu compte d'una qüestió que jo he dit abans i que jo pense que és el camí que degueu de començar perquè no passe el que està passant així ara, que venim de fora, de Sagunt, de Torrent i d'Alzira, i el que veiem és un malestar en tema de jurats, de crítiques. El primer que s'heu de veure és, si s'heu de sentar tots, senteu-se. Si heu de barallar de nou, baralleu. Si heu de crear unes bases, creeu-les. Però no se retragueu res, sinó inicieu el camí de nou, perquè aquest camí siga net, perquè tot el que feu en camí de darrere la pols embruta. És el consell que vos done, perquè, clar, jo estic veient d'ací que si la crítica, evidentment, això és complicat, i és complicat, per exemple, quan en Alzira, per exemple, enguany, a la falla El Mercat, que es gasta un pastor i que fa una falla monumental, que era la falla més gran que havia plantat en Alzira, doncs no li donen el primer premi i la donen a Caminou. I és del Mercat, doncs, estralejant. Però tu ara analitzes com a faller, com a monumentalista que t'agrada el monument, i evidentment veus la falla i dius, ostres, té raó, la part de baix està mal acabada, la part de dalt està de categoria. Luego, s'han basat en alguna qüestió. Sí, però és que això del premi és molt relatiu, perquè a vostè li pot agradar una cosa i a mi una altra. I també aquí té la seva com a mi. No, això està clar. Perquè hi ha voltes que quan ens donen el premi de Borrasco és el que val, quan ens donen un altre no val. Però això sempre va passar. I per el que deia vostè antes, homes de literatura i tot, el senyor Miguel Hernández també va escriure un llibret de falla per una falla de l'Oriol, a l'any 1935. Per això no el mataria, en veritat. Pues no sé per què ja havia escoltat certes coses. Tenim l'opinió de Ferran també. Gràcies. Yo quisiera pues, seguir la línea del compañero de la Malva. En Torrent hace unos años, pues bueno, la calidad de los llibrets era, pues eso, era un dossier de publicidad del barrio que recogía el programa de actos, la fotografía de las falleras mayores con mayor o menor gusto y a lo mejor, pues bueno, si tenían más presupuesto, pues salvo una comisión que es la mítica, que es Ramón y Cajal, que todos los años cuidaban el llibret y siempre estaba ahí. Hasta que llegó un momento en que nos juntamos, y más que por la línea que decía, nos sentamos la gente que nos interesaba realmente hacer un llibret de calidad y dijimos, vamos a medir nuestro llibret en base a esto. Y cogimos, creo que fueron bases de Alzira, bases de Generalitat, para marcar unas bases, porque eso de me gusta o no me gusta, yo este año no, pero el año pasado en el curso de jurados de falla puse un ejemplo. A mi padre le gusta el vino con casera y él le puedes poner un reserva que es muy bueno, pero si le gusta el vino con casera, le gusta el vino con casera. Es decir, eso de me gusta, no. Tienes que tener unas bases por la cual medir. Desde ese momento lo que se hicieron son diferentes premios en llibret. Está el premio de portada, está el premio al mejor contenido infantil, está el premio al mejor artículo de investigación y está el premio a la mejor explicación de la falla. La suma de todo da el mejor llibret, pero siempre existe alguna comisión que a lo mejor teniendo coja alguna de las partes, puede obtener un premio por el cual motivarse para el año que viene. El premio es la motivación de todos, pero fundamental marcar unas bases por las cuales medir. Al chaval este de la crítica que comentaba el tema de que no dan la vuelta. Y a mí me pasó un año que me tocó ir de jurado de crítica local en Torrent. En Torrent te tienes que inscribir en el concurso de crítica local, no sé a quién Deni si te inscribes o no te inscribes. Es decir, que la falla que se inscribe al menos tiene que saber que va a hacer crítica local. Mi sorpresa fue cuando veía allí y hablaba de Bin Laden, de Bill Clinton, de Bush, de Rajoy, pero ni hablaban de la alcaldesa de Torrent, ni hablaba de... Eran vecinos del pueblo, igual no lo sé. Es decir, muchas veces los mitos y leyendas sobre los jurados de que, ha venido un jurado y no se ha quitado ni las gafas de sol, o ni ha bajado del coche. Esos mitos, yo que he sido jurado un par de ocasiones, nunca me ha pasado.
Nunca me ha pasado. A todo el mundo... És que a més m'ho fem perquè a més me les llisca amb fruïció i jo trobo que després per la conversa que es genera o el debat que es genera quan fem la deliberació, jo trobo que tot el món se les sap perquè tot el món té elements de juí per a opinar. Luego, és un mito que el jurat no es llegís les falles, és un mito. Aquí ha passat que una falla no tingut les crítiques ficaes i s'han portat punts del jurat. Yo creo que habría que decir, y dicen que una vez una falla, y dicen que una vez una falla, porque, es decir, a mí me han contado una deliberación de jurado, en la cual yo fui jurado, que cuando me la estaban contando, decir, hostia, Nano, lo siento mucho, pero yo estuve en ese jurado, no sabían que yo estaba, y de eso no pasó nada. Y me estaban contando una deliberación y digo, macho, menuda bronca voy ahí. Es decir, los mitos eróticos los dejamos para nuestra intimidad, porque es que eso de que el jurado no ha bajado ni ha dado la vuelta, lo siento mucho, pero es que llega un momento en que ya cansa. Anem a veure... Una dels impuls bons és el llibre. Perquè qui té que anar a juzgar, si els llibres estan explicant, normalment antes d'anar ja sabe què va. I després es referirà el que està. És un impuls d'informació cara, és una manera de treballar-ho de cara i també el que estem parlant a nivell de base. Perquè potser tota una falla, potser es mouran, i potser no li dona... La crítica local no aplega a poder dir maquetar tota. Potser pot estar més clar, hay que saber quines bases a on es pot vincular o no vincular, perquè potser una falla no dona prou. Potser un any al poble no té prou, per dir-li. Potser la canvia, sobretot en certs generals. Anem a fer un canvi de tema dràstic perquè vos veig que ens tirem del monyo i així guanyaran uns més que altres. No, anem a veure, estem en promoció de lo que és Setmana Cultural, lo que és de Junta. Les he comentat antes que els companys, tant d'un costat com de l'altre, també promocionen les seues setmanes culturals, que ens convoquen concursos literaris, de poesia. Entonces, m'agradaria un poc que ens explicaren com les emmarquen, com les encaren, perquè igual seria interessant per a la pròpia Junta o fins inclús per a les pròpies falles el generar, hem sabut agarrar mig any faller, hem sabut agarrar celebracions vàries, inclús una setmana cultural, encara que la falla Baix de Marce que dona peu a la setmana cultural, 9 d'octubre, danses, etc. Sempre és interessant veure els acopis que fan els demés. Quan vulgueu. Bueno, nosaltres enguany concretament celebrem la 21a edició de Setmana Cultural. Concretament tenim diverses exposicions. La veritat és que al llarg del temps hem anat aconseguint moltes coses i l'experiència ens ha fet també contactar amb moltíssima gent i tindre una sèrie de contactes que cada any anem variant perquè cada any toquem un tema, però el tema està en que hem tocat tot tipus d'exposicions, com pugui ser el tema d'indumentària, que és lo típic i tal, però sempre buscant també coses propis del nostre poble, per potenciar-les, per també que la gent ho conega més a fondo. I després també hem tocat coses també com el mig ambient, vull que hem anat tocant, al llarg d'aquests 21 anys, hem anat tocant de tot, perquè 21 anys dona per a molt. Enguany concretament tenim una exposició fotogràfica, l'exposició fotogràfica d'enguany va sobre el llibret. Nosaltres en el llibret d'enguany tenim una història, el llibre d'enguany consta d'una història. Aquesta història va acompanyar d'uns textos o com diu la paraula, d'una història acompanyada de fotografies. El títol de l'exposició són 6 ninots en busca d'una falla. Entonces, la veritat és que és una forma, en certa manera, de potenciar les falles, de potenciar el llibre i que la gent s'apropi perquè dins d'aquesta història participa tota la comissió de la nostra falla.